Hola, soc Paula, de segon SE, i avui us vaig a contar una història que jo us afirmo que va passar. I ara vosaltres podeu decidir si creeu-vos-la o no. El teatre es titula La bruixa i el pou màgic. Fill, vés en compte, no siga que et caiguis al pou. Que sí, mare, sempre m'estàs dient el mateix. Quan isc al bosc, que tinc en compte de no arrimar-me a les bruixes. Quan jugo per el jardí, que tinc en compte amb el pou. I si ens arribem per algun castell, ser molt amables amb les princeses. Totes són comprensibles, però en que ho digues una vegada ja tinc prou. No fa falta que m'ho repetisques sempre. Si t'ho dic tantes vegades és perquè et vull, i no vull que et passi res roïn. Ara vaig a fer el dinar. Ui, ja ha bullit. Mama, saps que no m'agrada gens el bullit. Avui toca bullit. Ahir ja vam dinar macarrons, i ben bé que te les vas menjar. Vinga, tens raó. Vinga, va, ara després te crido per a dinar. Vale, jo m'aniré a pegar una volta al bosc, però no molt lluny. Hola, noi, com et dius? Me dic Marc, tu ets una bruixa, tat? Sí, vols vindre a mi a casa? Tinc molts de macarrons per a tu, que estic segura de que t'encanten. No, ahir ja vaig dinar macarrons. A més, ma mare té 3 normes molt estrictes amb mi. La primera és que no m'arrime les bruixes. La segona és que no m'arrime el pou de casa mentre jugo. I la tercera, que siga amable i simpàtic, com sempre, amb les princeses. Doncs vinga, si no vols macarrons, millor, seran tots per a mi. Adeu. Rec i Mec, ja podem sortir. Ja he sentit el Marc. El que faré és una poció per a convertir-me en una princesa i així aconseguir que s'arrime a mi i poder-la atrapar, ja que segur que la seva ànima em llevarà les derrubes i a poc em podré semblar més a una noia. Quin bon plan! Pare, me'n vaig al bosc. Avisa la mare. D'acord, fill, ara l'avisaré. Ja. Per aquí ve el noi, Rec, Mec, amagueu-vos. De mentre jo em prepararé. Hola, noi, sóc una princesa rebonica i em dic Rosa. Bon dia, princesa Rosa. Jo sóc Marc. Vols vindre a dinar a nosaltres, ui? De veres, que amable que ets. Sí, de segur que als meus pares no els importa. Me has enganyat. Tu no ets la princesa. Ets la bruixa d'ahir. Ara et llançaré el pou i coneixeràs a la princesa de veritat. Hola, jo soc la princesa de veritat i em dic Clàudia. El que passa és que la bruixa m'ha llevat el vestit i m'ha obligat a posar-me això, per si alguna vegada aconseguís escapar. Per a que ningú em crega, el que no sap és que jo vull quedar-me aquí perquè tot és fantàstic. A més, jo vivia sola, a l'altre món, ja que meus pares rimen en un altre lloc, molt lluny d'ací. Hola, Clàudia, jo sóc Marc, però encara que siga cert, aquest món m'agrada més. Jo tinc família allí i no vull que es preocupen per mi. Doncs ja em diràs com vols escapar-hi, perquè jo no he pogut. Tinc una idea! I si en vez de fer-nos escapar a nosaltres els diem a tots que entren al pou? Jo portava un telèfon mòbil per aquí. Quina bona idea! Aquí està, vaig a trucar a meus pares. Els pares m'han dit que ara vindran amb tot el poble i que a poc ens costarà dir-lo a la gent. Ens costarà molt, però tinc una idea. I si els enviem un vídeo meu parlant als meus pares? De segur que en seguida li ho podran comunicar a tot el món per a que vinguin ací tots. D'acord? I així és com Marc i la princesa Clàudia van aconseguir que tot el món vinguera al pou màgic i que la bruixa i els seus súbdits es quedaren en aquell món avorrit. Conte contat, conte acabat. Espero que us hagi agradat.